L'Ajuntament de Camós iniciarà els tràmits per col·locar una càmera de videovigilància en una de les àrees de contenidors del municipi. Serà la que hi ha a la carretera GIB-5147, que va de Camós a Palol de Revardit, a l'alçada de l'encreuament amb la carretera de Corts, on aquest cap de setmana s'hi ha produït un abocament que ha provocat la indignació del consistori. Gent tan incívica és increïble. La falta d'educació ambiental que hi ha és increïble. És per estar superindignat. Aquesta situació es produeix ara i fa molts anys que es produeix. Últimament havia deixat una mica de fer-se, però ara es continua i continua. Ara aquesta setmana, estem fent els tràmits perquè també necessitem un permís per posar una càmera de vídeo. Aquesta setmana esperem col·locar una càmera de vídeo aquí i que la gent quedi retratada, la gent incívica que quedi retratada. Aquest diumenge la zona va aparèixer plena de mobiliari divers i fustes per tot arreu, així com alguns matalassos, en una imatge molt desagradable i que, segons el mateix alcalde, no és nova. S'havia produït amb anterioritat, si bé semblava que en els darrers temps aquesta problemàtica havia anat a la baixa. Aquesta vegada han pogut trobar dades personals entre l'abocament, per la qual cosa es faran arribar els Mossos d'Esquadra perquè investiguin i es pugui trobar el responsable. En aquest cas concret ara hem trobat uns papers, que hi ha unes dades, que hi ha uns noms. Bueno, tot això demà es portarà als Mossos perquè ho investiguin. Bueno, és possible que aquesta vegada detectem el culpable. Pràcticament segur, perquè aquí hi ha moltes dades. Des del consistori no entenen aquestes actituds, tenint en compte la facilitat que es posa als ciutadans a l'hora de llançar els seus residus. Fins i tot a la comarca hi ha un servei de recollida de mobles i trastos vells que amb una simple trucada els recull a casa. A banda d'això, també desvinculen aquests abocaments a la posada en marxa del servei porta a porta a Porqueres i en un tram del municipi de Camós.